Bon dia, moltes gràcies a tot l'equip de la Fundació Carulla, Nico, el president, a la Marta, la directora i a tot l'equip per confiar en mi, per obrir aquesta jornada. Espero que en aquests 10-15 minuts de petita, diguem-ne, introducció podem d'alguna manera començar a posar unes bases sobre de què parlarem avui, què és el que considerem que és la intel·ligència artificial i per què i com això pot ajudar-nos o no en l'àmbit de la cultura i dels drets culturals, i després, durant la jornada, espero que anirem aprofundint en cadascun d'aquests temes. Us he fet aquí una colla de xais, una colla d'ovelles, fetes amb... Són antigues, de fet estan fetes amb la primera versió del DALL-E, fa 2 anys i mig, més o menys, quan va sortir la primera eina de generació d'imatges amb intel·ligència artificial. I la petita explicació d'introducció que m'agradaria fer-vos avui es titula així, els androides ja somien amb ovelles elèctriques, inspirada, evidentment, en el llibre de Philip K. Dick, que llavors va generar una pel·lícula que tots coneixereu, que era Blade Runner, amb el Ridley Scott, que d'alguna manera començava a fer popular tot allò del qual avui estem parlant, que és què és la intel·ligència artificial, què són aquestes màquines que pensen. Abans hem vist aquesta versió que ens ha fet aquí l'equip de la Fundació Carulla de l'Andy Warhol, després en veurem més, però a l'inici hem vist el Ramon Llull. Ramon Llull, amb l'Ars Magna, aquesta màquina de pensar que ell va crear ja a l'edat mitjana, volia, d'alguna manera, crear una eina que ajudés a la ment humana a poder automatitzar una sèrie de processos. En aquell cas, ell la feia per unes raons, diguem-ne, filosòfiques i també amb una gran voluntat de convertir persones al cristianisme, que era un dels seus objectius en el moment en el qual Llull crea l'Ars Magna, però el que buscava era aquesta màquina de la veritat. De fet, Salvador Dalí, que és el primer gran artista cibernètic de la història, ja parlava de Ramon Llull i de l'Ars Magna. Si mirem el sostre del Teatre Museu Salvador Dalí, veiem les rodes lul·lianes, inspirades en aquestes primeres eines de màquines de pensar que, gràcies a l'art, a la literatura, al cinema, hem aconseguit, d'alguna manera, interpretar abans que arribessin. O sigui, nosaltres hem sabut què eren les màquines de pensar i hem entès què eren els androides, els robots, totes aquestes coses, abans que realment ho tinguéssim a les nostres mans. Estem a l'any 2025. A mi això ja em flipa. O sigui, l'any 2025, a mi em sembla que estem com al futur, l'any 2025, però no tenim cotxes que volen pel carrer, no tenim robots. Si mirem què parlava les pel·lícules de ciència-ficció, les novel·les sobre com seria, no el 2025, el 2000, ja ens semblava una cosa al·lucinant, no? I hem vingut aquí, normal, hem vingut caminant al carrer, no tenim androides caminant amb nosaltres, no tenim cotxes voladors, però sí que de cop i volta hem viscut un canvi que crec que encara avui no som absolutament conscients sobre què és el que implicarà en els pròxims anys. Ens resulta molt difícil, perquè, entre altres coses, ens resulta molt difícil definir què és la intel·ligència. De fet, tu parles amb persones que es dediquen a la neurologia o a la psiquiatria, les especialitats mèdiques que analitzen el cervell, què és el que passa al nostre cervell, i ells mateixos et reconeixen, no sabem com va això. Tenim moltes dades, comprenem moltes coses dels mecanismes, però no sabem exactament què és el que passa aquí. Llavors, com podem els humans crear una cosa que no sabem ni tan sols què és, i com funciona? Com podem, si no sabem exactament què és la intel·ligència, crear una intel·ligència artificial? Aleshores, nosaltres ens trobem en un moment en el qual veiem abans el llibre del Philip K. Dick, veiem el que nosaltres en diem la cultura del rectangle, aquesta forma en la qual, a través dels llibres o a través de la pintura, els humans hem anat d'alguna manera introduint aquella informació que nosaltres hem traspassat als altres humans o a les altres generacions. El rectangle, de fet, va definir el cinema, també, no? Quan s'inventa el cine, els Lumière fan un rectangle no perquè volguessin fer un cine rectangular, sinó perquè venien dels quadros, de les pintures, el rectangle era molt pràctic. Al cinema no deixaven de ser moltes fotos seguides posades una al costat de l'altra, aleshores el fan rectangular per això, i quan apareixen les teles doncs també són rectangulars perquè venim d'aquest rectangle dels llibres, del rectangle de les pintures, el rectangle de la fotografia, del cinema, de les teles, i quan apareixen els telèfons mòbils doncs també estem atrapats en aquesta mena d'espai, d'informació de caràcter rectangular que és capaç de fer moltes coses, però que està dins d'un espai que conté aquesta informació que nosaltres ens transmetem els uns als altres. De fet, els ordinadors, aquestes màquines de pensar, com les definia el mateix Dalí,
que era un apassionat de la informàtica. En la seva època els ordinadors eren una cosa més o menys com això. Sales senceres que avui podrien reproduir, diguem-ne, la seva activitat amb un aparell absolutament minúscul. Han anat evolucionant cap a formar part cada vegada més indestriable de la nostra vida d'una manera, diguem-ne, menys visible. Quan tu veies un ordinador, als anys 50, doncs tu veies un ordinador. Quan avui tu veus unes ulleres d'aquestes que ara ja porta certes persones que tenen integrat les càmeres, els lectors, i que t'interpreten una persona que et parla en xinès i ja et van traduint en català o en anglès, tu no ets ben conscient que estàs veient un ordinador. La tecnologia d'aquest rectangle que conté la informació cada vegada ha anat passant a una sèrie de dispositius cada vegada més indefinits. Ens hem acostumat no només a viure amb aquesta informació rectangular, sinó a tenir connectivitat, dades i informació cada vegada més present en els àmbits més quotidians de la nostra vida, fins i tot amb allò que en diem el multipantalla. Estem mirant una pantalla, en tenim una altra davant, estem fent, d'alguna manera, allò que en els ordinadors de l'inici del Windows en dèiem el multitasking, quan un ordinador podia fer 3 o 4 coses alhora. Doncs nosaltres, els humans, sempre hem estat multitasca, però en aquest cas ens hem acostumat a ser aquesta mena de civilització del segle XXI que viu. Ho veus quan vas pel carrer, ho veus quan vas al metro, ho veus quan vas a l'autobús, enganxada a les pantalles i, per tant, cada vegada més interconnectada amb sistemes informàtics, amb sistemes d'informació digital. Però tot i això, una de les coses que més m'agrada d'aquest moment present que vivim és que és el moment de la història en el qual més activitat pública, col·lectiva i, per tant, sense pantalles, estem vivint. Estem amb xifres rècord, no parlo dels Estats Units, o que també, parlo d'aquí. O sigui, estem al teatre, l'any passat a Catalunya va fer el rècord més gran d'espectadors de tota la seva història des que tenim dades. Allà no hi ha telèfon mòbil al teatre, si n'hi ha et foten crits i et fotem fora si vens al teatre amb un mòbil. Aleshores, és un contrast que per mi em resulta absolutament interessant i estimulant, no? Grans festivals de música que acullen centenars de milers de persones, petites sales de teatre de 50 espectadors, estan en el millor moment de públic de la seva història. I a vegades, en el sector cultural, la gent que ens hi dediquem, tenim una mica aquesta, perquè és un sector que requereix de molt d'esforç i a vegades no tothom acaba aconseguint els objectius que busca professionalment, personalment o artísticament, ens acaba portant fins i tot a tenir una visió més negativa de la que és real. I estem vivint un moment en el qual tenim moltíssima connexió digital, moltíssima connexió amb aquests ordinadors, amb aquestes pantalles, però alhora als humans ens agrada estar junts. Ens agrada compartir, ens agrada suar, quasi diria, junts. Bueno, no a tothom li agrada la suor, però hi ha gent que sí que li agrada la suor. Aquests d'aquí estan encantats, suem plegats. Aleshores, ens agrada tenir aquesta experiència humana conjunta. Aleshores, en el marc de tot això, tenim cada vegada un món més digital, cada vegada més pantalles, cada vegada més informació, multitasca simultània i cada vegada més necessitat o més, diguem-ne, vinculació amb activitats de caràcter col·lectiu, humanes, que ens generen aquesta percepció, aquesta sensació de comunitat. Com es fa l'enllaç entre els humans i les màquines? Tenim més màquines i els humans. Com es fa aquest enllaç? Al llarg de la història, la relació que hem tingut els humans amb les màquines no ha parat d'evolucionar. Els primers ordinadors, els primers sistemes informàtics funcionaven amb aquestes targetes perforades que permetien poder transmetre i emmagatzemar informació amb les màquines. Van aparèixer els teclats, semblants a les màquines d'escriure, van aparèixer els primers dispositius, com el mouse, que ens permetien ser molt més intuïtius. Ja no havíem d'estar escrivint o anant, sinó podíem moure una cosa i es movia un punter a la pantalla. Això era màgic. Avui ens sembla impossible, però això era màgic. Els punters, els telèfons mòbils que apareixen a mitjans dels anys 2000, el 2005, 2006, els telèfons mòbils amb el dit, que el dit et permetia moure una pantalla. Avui ens sembla normal fer així, però això és una cosa que fa 20 anys feies així, no sabies què havies de fer. Per tant, ens hem relacionat amb la tecnologia d'una manera cada vegada més, podríem dir-ne natural, ergonòmica. O sigui, al final, què ens està portant al moment actual? Aquelles ulleres amb les quals parlem, o aquell xat GPT que la gent engega al mòbil i li diu: escolta'm, explica'm no sé què.
Senzillament una qüestió de practicitat, d'ergonomia. És molt més fàcil parlar amb una màquina i que la màquina t'entengui que no escriure un teclat, un codi, intro, CD, espai, el directori, això els que fèieu MS2 us en recordeu, CD punt per baixar de directori, copy, espai, cometes, totes aquestes coses que feien que avui ja ningú entén. Això és com arrossega... Aquí hi ha tota una part generacional que està dient què diu, CD punt, i tots uns altres que fan sí, jo recordo. Això m'agrada. Això divideix les generacions. Vull dir, cada vegada ho hem anat fent d'una manera més pràctica, no d'una manera més senzilla. Per tant, és normal, és absolutament normal que ens trobem relativament més còmodes i cada vegada més relacionant-nos a través de la veu o a través d'eines, no? Més pràctiques com senzillament mirar, apuntar o dirigir, relacionant-nos amb aquestes màquines que són intel·ligents. Aleshores, anem a l'àmbit de la cultura. Deixeu-me mirar el temps perquè no vull passar-me. Anem a l'àmbit de la cultura. Aquests moments disruptius, aquests moments que trenquen esquemes, no? Que fan que hi hagi àmbits complets d'un món de la cultura que de cop veuen trencada la seva activitat professional a canvi d'una innovació tecnològica. Què és el que està passant avui amb la intel·ligència artificial en molts àmbits, també de la creativitat, sobretot de l'àmbit visual, de l'àmbit audiovisual, fins i tot de l'àmbit creatiu de text. Aquesta pel·lícula, quan va aparèixer, va revolucionar el món del cinema. El deia El cantant de jazz. És la primera pel·lícula comercial sonora de la història. No sé si heu vist una pel·lícula que es diu Singing in the Rain, Cantando bajo la lluvia, o heu vist el musical, molt ben produït, per cert. Aleshores, explica aquest moment de la història, un moment on hi ha tota una indústria de Hollywood que estava feta amb un cinema sense so, i tot un sector de la indústria que era músics en directe que tocaven a milers i milers i milers de sales de cinema de tot el món. Eren milers i milers i milers d'artistes que es dedicaven a tocar el piano o a tocar, bàsicament piano, però hi havia d'altres instruments, a posar música a les pel·lícules que eren pel·lícules mudes, pel·lícules sense so. Què passa quan arriba el cantant de jazz? Que de cop i volta la gent diu jo ja no vull tornar enrere, jo no vull tornar a veure, jo vull que quan parlen jo vull sentir el que diuen, no? I per tant la música està dins de la pel·lícula. Què va passar? Tot el sector de la música en directe de cinema es va rebel·lar d'una manera radical en contra d'aquesta innovació tecnològica. Estaven perdent les seves feines. Estaven perdent allò que els donava el seu dia a dia. Estaven, a profit without honor, allò, diners sense honor, perquè volem dir, tothom sap que una pel·li s'ha de veure amb una pantalla i un músic tocant. Qui s'ha pensat això d'un altaveu sonant amb una cosa? Això és una cosa, una modernitat que no té sentit. Artistes en contra de la música enllaunada. O sigui, què vol dir això de la música enllaunada per anar a veure una pel·lícula? No té cap mena de sentit. O sigui, la música de les pel·lis tothom sap que és un pianista tocant allà. Això, fent trampes per aconseguir més èxits, fent fora, no? Hi ha un senyor així com ric, que té una mena de música, una mena de gramòfon, que posa la música i tots els artistes que estan fugint com esperitats. Què va acabar passant al final? Els músics no van desaparèixer, va haver-hi molta més feina per molts més músics, es van fer bandes sonores, el cinema va canviar. És evident que tota una part del sector dels músics que es dedicaven al cinema van haver de reconvertir la seva feina o fins i tot la van perdre, però no van poder aturar aquesta innovació tecnològica. Estem en aquest moment del que en diuen alguns la quarta revolució industrial. La primera va ser la del vapor, la de la mecanització, la de la informàtica, i tenim la revolució, aquesta quarta revolució industrial, que seria la revolució en la qual tot el món està interconnectat, a través de les xarxes i a través d'aquesta automatització que accelera la intel·ligència artificial. Si mirem articles, només articles del New York Times, des dels anys 20 apareixen articles que parlen del mateix. Les màquines, els robots trauran la feina dels vostres fills. De manera inalterable, anys 20, anys 40, anys 60, anys 80, anys 2000. Els robots ens trauran la feina. És aquella mena del ludisme del segle XIX, anem en contra de les màquines perquè les màquines ens treuen la feina. Les màquines ens treuen la feina, els telers automatitzats ens treuen la feina, la gent que fem les teles, diguem-ne, a mà. No és res nou. O sigui, el salt tecnològic que implica que hi hagi reconversions de sectors molt amplis, sobretot en l'àmbit laboral, també en les activitats del dia a dia, és una cosa que ens ve acompanyant des de fa molt de temps. Ara ens trobem en aquest d'això, que no s'acaba de llegir bé, perquè tot i que era un PDF, la pantalla no s'acaba de veure bé. No sé si podem millorar-ho. Si no ho podem millorar és igual. No,
Bueno, és igual. Bàsicament, el que venia a dir és, en aquesta definició tan bonica que no s'acaba de veure a baix, diu, la intel·ligència artificial el que fa és replicar funcions humanes. Replicar. Recordeu els replicants de Blade Runner, els replicants de la novel·la del Philip K. Dick? No és humà, replica. O sigui, la intel·ligència artificial replica funcions humanes. És el que us deia abans. O sigui, no és un ens que existeix perquè sí. Ni tan sols és una sola cosa. Diem intel·ligència artificial per definir, diguem-ne, un concepte. Estem parlant de moltes intel·ligències artificials, fins i tot dins del ChatGPT podríem dir que n'hi ha moltes que fan diverses coses. El que fan, bàsicament, ha estat programat i ha estat creat per persones. És humà el que hi ha darrere de la intel·ligència artificial. Algú podrà dir, bé, d'aquí un temps, s'acabarà el planeta, hi haurà una unitat d'intel·ligència artificial que destruirà tota la humanitat. No ho sé, ja ho veurem. De moment ho deixem per la ciència-ficció. Però el que sí que és veritat és que hi ha una sèrie de valors i de biaixos d'aquelles persones que programen, que preparen aquestes eines d'intel·ligència artificial que són les que fan que ens doni uns resultats o uns altres. No podem aturar-ho. És com la música enllaunada en el cinema. El que hem de fer és entendre com es programa i posar aquests valors que nosaltres considerem que són importants, valors que, evidentment, tenen a veure en uns valors de caràcter, diguem-ne, de tradició, de cultura, però també de comunitat, que potser moltes de les empreses que avui, en aquests moments, estan desenvolupant aquestes eines no tenen. Aquest és probablement dels temes sobre els quals haurem de debatre avui. Jo sempre penso en aquesta imatge i aquesta patent americana que es va crear quan es muntaven els primers cotxes. La gent estava espantada de veure una cosa que es movia sola pel carrer. Hòstia, això no sabem què és, no? Feia por, perquè la gent estava acostumada a veure carros de cavalls. Els cavalls es tiraven als carros. Una cosa sola no es movia sola. Es movia amb un cavall, perquè el cavall estirava el cotxe. Aleshores, es va crear aquesta patent i, de fet, es va acabar distribuint, que era una cosa que posaves com un cap de cavall a davant del cotxe i la gent anava i deia, bueno, mira, hi ha un cavall. És de mentida, aquest cavall, no feia res, aquest cavall. Però no espantava la gent. Avui el que estem fent amb el ChatGPT quan parla amb nosaltres i ens diu Jordi, molt interessant això que em preguntes. Bàsicament és el cap de cavall. Estem aquí. Estem aquí. Aleshores, vincles amb l'àmbit dels drets culturals, després en parlarem. Tots sabem, perquè tots els que estem aquí a Mutare, a més, compartim què són els drets culturals i quin impacte han de tenir en la nostra societat. És important entendre que la intel·ligència artificial els pot reforçar o els pot perjudicar. Som nosaltres, d'alguna manera, amb la nostra presència, amb la nostra activitat i amb la nostra pressió, els que podem millorar-ho. Anem a diverses frases clau de la ciència-ficció, com us deia al principi, que ens ajuden perquè ens han avançat coses de preguntes que estem avui. Més humà que els humans. Aquesta era la frase típica de Tyrell Corporation de Blade Runner. El seu lema era som més humans que els humans. No sé si recordeu aquelles mítiques escenes. La intel·ligència artificial, de moment, no és més humana que els humans. Per tant, aquests drets culturals que ara nosaltres com a societat comencem a comprendre des de no fa tant de temps, que són un element important per la cohesió de la nostra societat, han de, lògicament, formar part d'aquest desenvolupament. A Terminator 2 deien les màquines van sorgir de les cendres del foc nuclear i van construir un nou ordre. S'està construint. S'està construint un nou ordre mundial, però no només gràcies a la intel·ligència artificial. És un element, una capa que corre per allà, ho estem veient, el món està canviant. El món del segle XX, sobretot de la segona meitat del segle XX, en el qual molts de nosaltres hem crescut, està canviant. Els balanços de poder, les empreses, la tecnologia. Nosaltres formem part d'això i és important entendre que dins d'aquest nou ordre la intel·ligència artificial pot reforçar moltes coses que poden ser positives, ens pot donar eines per fer moltes coses que són bones, però també, com deia això quan a la Facultat de Comunicació estudiàvem la teoria de la Elizabeth Noel Newman, que es deia la teoria de l'espiral del silenci, el que explicava, era una teoria d'aquella de comunicació de masses, deia l'espiral del silenci es genera quan hi ha continguts que es distribueixen a través dels mitjans de comunicació de masses i que fan que n'hi hagi molts que, encara que siguin molt interessants, acaben desapareguent perquè entren en aquesta espiral, queden a sota, queden amagats. És lluitar contra l'espiral del silenci.
Qui controla l'espècie controla l'univers. Dune, sabeu aquell planeta Dune, aquell planeta que està tot ple? Arrakis, que té un element que és clau, que és el que fa que tot l'univers d'aquest món d'Arrakis, d'aquest planeta, tot l'univers de Dune, pugui funcionar. Aquesta espècie avui en el nostre món són les dades. Són les dades a partir de les quals funciona la nostra torradora, el nostre telèfon mòbil i el nostre cotxe, segurament també, en el futur. Aleshores, si aquestes dades no tenen part d'allò que té a veure amb nosaltres, de la nostra llengua, de la nostra cultura, tindrem també un problema. I finalment, a la pel·lícula meravellosa, us la recomano, Ex Machina del 2014, es preguntava en algun moment la pròpia intel·ligència artificial, per què existeixo, no? Qui m'ha construït? Sap greu perquè el PDF ha quedat aquí com una mica liat, però bueno. Qui ho fa? Qui crea això? Qui crea aquesta intel·ligència artificial? Qui l'alimenta? Qui la cuida? Si responem a aquesta pregunta, sabrem com serà aquesta intel·ligència artificial amb la qual nosaltres treballarem. Per tant, si no som nosaltres, és que ho està fent algú altre. Alerta. Acabo amb el famós cap de cavall de cartró davant d'un cotxe que es podia moure perfectament sol. Nosaltres avui som aquí. Estem veient un cap de cavall. Estem, d'alguna manera, posant entorn de llengua, d'imatge, de visibilització, a una cosa que corre per un altre costat, va per un altre camí, té una altra dimensió. Encara no ens en podem acabar de fer la idea, com aquests primers vehicles mòbils de principis del segle XX, que no sabien molt bé que acabarien dominant les carreteres de tot aquell segle que vindria després. Estem en el cap de cavall. Forma part de la nostra feina, de la nostra responsabilitat com a professionals en l'àmbit del món de la cultura i en el món de l'art, d'intentar posar-hi la nostra part, d'intentar posar-hi la nostra veu, d'intentar posar-hi els nostres valors, perquè si no els fem nosaltres, molt probablement ho farà algú altre que no els compartirà i possiblement, veient la gent meravellosa que avui som aquí, els valors d'aquests altres seran molt pitjors. Moltes gràcies.